Les polítiques que facin avançar en l'equitat, tant en indicadors socioeconòmics com també en les condicions de vida del conjunt de, dels veïns i veïnes de la ciutat, tindran un impacte clarament també en l'educació. És a dir, quan estem parlant de renda d'infància, quan estem parlant de famílies monoparentals, quan estem parlant no, de pla de xoc contra la pobresa, també estem influint no, en les oportunitats educatives d'aquells infants. Però, per altra banda, també ens diu l'informe que, evidentment, l'educació té un paper doble, no només en ampliar oportunitats educatives, sinó també en revertir l'equitat de la nostra ciutat, sobretot en clau de, de futur.